Espanya, que avui els hem convidat a parlar aquí, aquesta diada nacional. Tota la solidaritat de l'independentisme català amb el poble de Biafra i amb el seu líder, Nnamdi Kanu. Bon dia, el meu nom és David Kamsiadibe i sóc aquí aquest matí per cridar la seva atenció sobre la difícil situació del poble de Biafra en mans del govern nigerià. Estic aquí amb membres de la direcció de pobles indígenes de Biafra per representar el poble de Biafra que està assetjat per les forces de seguretat de Nigèria, en connivència amb els seus diferents grups terroristes que han declarat una guerra clandestina de conquesta contra tots els cristians de Nigèria, especialment els biafrenys. Mitjançant segrestos massius orquestrats per demanar rescats, el saqueig dels nostres pobles i l'ocupació de les seves terres ancestrals i la neteja ètnica dels pobles indígenes de Biafra i altres parts per imposar les lleis de Xària de tot el país. Nnamdi Kanu, líder d'IPOB, té doble ciutadania, la de Biafra i la de Gran Bretanya. Va ser segrestat a Kenya el 19 de juny de 2021 i torturat durant 8 dies per la policia secreta de Kenya. Després el va lliurar extrajudicialment a Nigèria el 27 de juny del 2021 i va posar sota custòdia de la Direcció de Nigèria Seguretat de l'Estat, on ha estat sotmès a imaginables violacions de drets humans i tortures sense judici. El govern britànic ha fet poc o res contra aquest crim internacional, contra el seu ciutadà fins ara. I a dia d'avui, 11 de setembre del 2022, la sang dels biafrenys continua sent vessada diàriament, tant per les forces de seguretat nigèries compostes per els anomenats terroristes. Fanàtics de Boko Haram que han estat reclutats per l'exèrcit nigerià, com els pastors fulani milícies que s'han desplegat al territori de Biafra per sufocar la revolta de Biafra per la força. Per acabar, volem aprofitar aquesta oportunitat per fer una crida al poble de Catalunya, membres de la comunitat internacional i amants de la llibertat perquè s'uneixin a la demanda de l'IPOB, d'exigir l'alliberament de Nnamdi Kanu i donin un suport a la nostra convocatòria de referèndum d'independència. Els habitants de